aquesta trobada de germanor dels bancs del temps que s'està fent al seu barri, a Camperó. Que, com hem organitzat des d'aquí aquesta trobada? Bueno, això al principi és la primera vegada que es fa una trobada de tots els bancs del temps a Barcelona. Llavors la Josefina Altés, que és la que porta tots els bancs del temps, va pensar de fer la trobada i de que ens coneguéssim i ens veiéssim i passéssim un dia pues, de germanor. Llavors vam començar a bellugar-lo, això ja fa un parell de mesos, i bueno, han vingut una mica una representació de cadascú dels bancs de Barcelona, i ara pues, el que es tracta és això, no? De compartir, hem fet mostres de les coses que fan els bancs del temps, hem fet un mercat d'intercanvi, que a Can Baró és el que habitualment fem més, la trobada del primer dissabte de mes, que fem un mercat. Llavors, bueno, hi ha una altra gent que ha portat manualitats, que fan el seu banc del temps, gent que ha fet intercanvis, i llavors ara estan fent les sardanes, ara es farà un dinar de germanor, també s'ha fet una caminada per al barri, perquè la gent conegui el nostre barri, i bueno, el que es tracta és això, no? D'estar una mica tots junts i de conèixer-nos i de veure que n'hi ha molta gent que està fent això, no? Donar temps per temps. Molt bé, moltes gràcies, Maria Àngels, per atendre el canal Dones de Gràcia Món. Gràcies a vosaltres.